Bueno, benvinguts i benvingudes a tots i totes en una nova xerrada de l'Hora Cargol. Avui estem molt contentes de presentar aquesta xerrada perquè, a més, parlarem del compostatge a casa, no? Del compostatge domèstic, en la Setmana Internacional del Compostatge, que és del 2 al 8 de maig. I just doncs, encaixava perfectament aquesta xerrada en aquesta setmana. I res, per nosaltres és molt interessant perquè no deixa de ser, no? Un espai també de divulgació i d'ensenyar doncs, a tots i totes que es poden fer coses des de casa, bueno, no? Doncs, limitant els nostres residus i que des del compostatge, que a vegades sembla com una cosa molt farragosa, segur que avui el Salvador ens explicarà que és molt més senzill de vegades del que ens podem pensar, dintre de que, òbviament, és tot un món, no? I res, avui tindrem en aquesta xerrada el Salvador, que és soci de l'ADEC de fa molts anys, és biòleg i consultor ambiental i doncs, avui ens parlarà del compostatge perquè, bé, vull dir, no deixa de ser un tècnic de compostatge domèstic i comunitari. I res, vull dir, benvingut Salvador, moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Gràcies, és un plaer. I res, dono pas. Qualsevol cosa que veu que... Sabeu que teniu el xat per aquí sota. Vale, per fer preguntes o qualsevol cosa que tingueu, teniu el xat. I si no, a l'espai del final, ja sabeu que no hi ha cap problema i podem parlar amb el Salvador i li podem fer qualsevol pregunta o qualsevol cosa que tinguem, que aprofitem que tenim avui. Així que res, Salvador, et dono pas. Que sapigueu, per cert, que estem gravant la xerrada per si algú que conegueu que la volia veure i avui no hi pot estar, que la tindrem disponible a finals de setmana o la setmana que ve disponible al canal de YouTube de l'ADEC. I res, ja callo i et dono pas. Moltes gràcies, Salvador, i espero que disfruteu molt. Moltes gràcies, Pedro. Gràcies a tots els que assistiu avui a la xerrada. Es tracta d'explicar què és el compostatge. I és una pràctica molt, molt senzilla, molt fàcil de fer, molt gratificant. I també us explicaré els avantatges que té. És a dir, de seguida passem a la presentació. A la presentació us explicaré els fonaments i la pràctica del compostatge. En aquest cas, el compostatge domèstic, perquè hi ha altres modalitats. Però sí que vull que no surt a la presentació. Vull fer una mica d'incís amb el fet de que amb el compostatge el que estem fent és una conducta, diguem, d'acord amb la natura, d'acord? És a dir, estem fent una conducta totalment ecològica, estem reciclant residus que, per altra banda, anirien a abocadors, anirien a incineradores o anirien a tractaments, diguem, molestos o perjudicials, tant des del punt de vista sanitari com des del punt de vista social i, per descomptat, des del punt de vista ecològic. I que el que fem amb el compostatge no és res més que retrobar-nos amb la natura, tornar als orígens i tancar el cicle de la matèria orgànica que, de forma, diguem, errònia o mal portada, és el que durant molts anys hem fet, portant els residus, en aquest cas orgànics, perquè el compostatge només és per tractament de residus orgànics, transportar-los a abocadors, incineradores o altres tractaments inadequats. D'acord? També us volia explicar els avantatges de fer compost a casa des del punt de vista no estrictament ecològic. És a dir, també té avantatges amb altres aspectes. Per exemple, amb l'aspecte econòmic, perquè nosaltres a través del compostatge obtenim un producte que és el compost, que és un adob natural, orgànic, d'altíssima qualitat, totalment ecològic i que ens estalviem de comprar si el produïm a casa i el fem servir per les nostres plantes, ja siguin de jardí, de tes, de jardinera, d'hort o qualsevol tipus de planta és òptim el compostatge, el compost, i que a més no està subjecte a dosi. És a dir, no cal
que mirem els grams que s'han d'aplicar per unitat de superfície, sinó que com que és l'equivalent a la terra enriquida, és a dir, a la terra nutritiva, el podem aplicar sense restriccions, d'acord? A qualsevol tipus de planta. És a dir, no hi haurà cap planta que rebutgi o que respongui malament a l'aplicació del compost. És totalment apte per tot tipus de plantes. I una última, diguem, un últim comentari sobre els aspectes econòmics és que en alguns ajuntaments, per exemple el de Sabadell, doncs a les persones que practiquen el compostatge se'ls aplica una bonificació a la seva taxa de residus municipal. D'acord? És a dir, les persones que a casa seva practiquen el compostatge poden sol·licitar a l'Ajuntament doncs, que els hi apliqui aquesta a través d'una instància o del formulari que l'Ajuntament posi a disposició dels ciutadans, que els hi apliqui aquesta bonificació que pot ser fins al 90% de la taxa si la persona acredita que, a part del compostatge, doncs, també té a casa seva preparats diferents tipus d'envasos o de cubells per reciclar les altres restes, el paper, el vidre, el plàstic, etc. D'acord? En principi, com a introducció, jo ho deixaria aquí. Després, en tot cas, si algú té preguntes, òbviament, quan s'acabi la presentació, obrirem el torn de paraules. I, si us sembla bé, comencem ja amb la part més, una mica més tècnica, que no és tampoc una tècnica molt avançada. Veureu que és molt, molt fàcil, molt senzill, fins i tot divertit. I bueno, sense més, ja comencem. Vale? Aquesta seria la primera diapositiva, que és ja compostem i ja passem a l'índex. En l'índex us explico què és el compost. Ja us he fet un petit comentari, una petita introducció, però bueno, ja amb més detalls és el compost. Per què fer compost amb un compostador? Perquè el compost es pot fer amb altres sistemes. Com es munta un compostador? Perquè hi ha gent que té els seus problemes per muntar-lo, però senzill, en principi depèn, això depèn del model, però normalment els compostadors comercials ja venen amb les seves instruccions de muntatge. Però bueno, parlarem una mica també com es munta. I el manteniment i la gestió del compostador per tal d'obtenir un compost de qualitat, d'acord? Bé, ja us he explicat una mica la introducció, que el que fem amb el compost és recuperar el cicle de la matèria orgànica a la natura, d'acord? Quan nosaltres agafem les restes orgàniques, les fiquem en una bossa i les llancem al rebuig, ara actualment, doncs, moltes vegades, la majoria de vegades, va a parar a una planta de compostatge, d'acord? Però si no va a una planta de compostatge i va a un abocador, doncs aquelles restes orgàniques es descomponen i quan es descomponen en grans quantitats, com corresponen a una població determinada, o sigui, a un nombre de població determinat, sobretot a les grans ciutats, doncs la descomposició genera molèsties en forma d'olors, contaminacions, contaminació atmosfèrica, contaminació per lixiviats dels aqüífers o dels cursos d'aigües superficials. És a dir, el tractament inadequat de la matèria orgànica genera problemes a nivell ecològic, social i fins i tot econòmic. Vale? Què fem amb això? Nosaltres eliminem tots aquests problemes. D'acord? Perdó. Bé, aquí teniu una imatge del que és un grapat de compost. El compost no és res més que el resultat del procés de compostatge, que és un material molt semblant a la terra de bosc, no a qualsevol terra, sinó a la terra de bosc. Tothom sap com és la terra de bosc, és a dir, quan tu vas al bosc, escarbes una mica, retires la fullaraca i la resta, els branquillons i les restes que acaben de caure de la vegetació, els retires, que són els primers centímetres, arribes a una fondària de pocs centímetres i ja veus que allà la textura de la terra ja és fosca, és granulada, és esponjosa, fa una olor molt característica. Doncs, bueno, això és el que seria el compost. De fet, en el bosc, en la natura en general, però en els boscos, té lloc el procés de compostatge a través de la matèria orgànica que arriba
de les fulles, dels branquillons, de les restes de la vegetació que cauen, es descomponen i té lloc al compostatge d'una forma totalment natural. D'acord? Per això el compost natural i el compost nostre són tan semblants, perquè fan el mateix procés i el resultat és molt similar. Bé, per què cal un compostador? És a dir, ja hem dit que a la natura el compost, la descomposició de la matèria orgànica, té lloc de forma totalment natural, totalment, diguem, sana, en el sentit de que no produeix olors ni molèsties. Però, clar, en les ciutats ja hem comentat que no, que això no pot ser així. Per què cal un compostador? A veure, el compostatge no és un procés nou. El compostatge no és res més que sotmetre a una determinada quantitat de matèria orgànica a un procés de descomposició. D'acord? Si us hi fixeu, a la imatge de l'esquerra es veu unes tanques de fusta i una pila de restes. Aquesta pila de restes, en ambients agrícoles o en ambients forestals o en ambients rurals en general, és el que s'anomena un femer, d'acord? En el femer, què hi van a parar? Hi van a parar restes de collites, restes orgàniques de collites, a vegades restes domèstiques, i sobretot van a parar els fems dels animals domèstics, sobretot quan es tenen, doncs, es dedica una a la ramaderia, doncs, els cavalls, les vaques, etc. D'acord? I per això el nom de femer, de fem, d'acord? Amb un femer té lloc aquest procés d'una forma una mica dirigida, però no tan controlada com amb un compostador, d'acord? Però és el mateix, és a dir, el que fem nosaltres amb un compostador és reproduir, imitar el procés natural o el procés que té lloc amb un femer, però d'una forma més ordenada, més controlada, més administrada per nosaltres, d'acord? Quins són els avantatges? A la dreta teniu un compostador, en aquest cas és un vermicompostador, d'acord? És un vermicompostador que és... Vermicompostador és una paraula composta que ve de vermi, que vol dir cuc. Compostador, ja ho sabeu, un compostador és una mena de dipòsit en el qual nosaltres el dediquem a que dins d'ell es produeixi el procés de compostatge. Vale? En aquest cas, el que tenim és un vermicompostador, que solen ser de plàstic, els comercials, cilíndrics o quadrats, i a dintre hi col·loquem les restes que es descomponen, que és el que veieu a la fotografia. En ambients urbans, que som els que vivim, per exemple, a Sabadell, o la majoria de la gent que viu a Sabadell, a les ciutats, doncs, clar, tenir un femer, si vols fer compostatge i tens un femer, no és massa adequat. Per moltes raons, no tens espai, les condicions no són les òptimes, la imatge que dones o l'estètica tampoc no és gaire adequada per a una ciutat. Per tant, jo recomano a una ciutat utilitzar els compostadors. D'acord? Quins avantatges presenta un compostador? Doncs que controles les condicions ambientals. És a dir, les condicions ambientals que són la temperatura, la humitat, la presència o no de vent, és a dir, tot això amb un femer no ho pots controlar perquè és a l'aire lliure i està sotmès a les condicions meteorològiques. Amb un compostador sí, perquè el tanques i tu decideixes on el poses i decideixes quina humitat hi ha, quina temperatura, etc. És a dir, tot això ho controles tu. I això pot anar a favor teu perquè acceleres el procés i obtens un compost de bona qualitat, d'acord? I amb molt poc temps. Per tant, controlem les condicions ambientals, tenim poc manteniment. Amb un femer, el pagès generalment el va regirant, sovint el va regirant perquè es mantingui les condicions de forma homogènies, però bueno, és una feina i un esforç perquè té unes dimensions bastant considerables, un femer. Sol tenir. En canvi, un compost, al ser més petitó, doncs el manteniment és més manejable i menys manteniment. Per qüestions estètiques, ja ho hem dit, és fàcil de muntar i d'instal·lar i ocupa poc espai. D'acord? Vaig a tancar això ara. I ocupa molt poc espai, en comparació amb un femer, per exemple. Bé, hi ha una cosa que
No us he dit que hi ha diferents tipus de compostatge. És a dir, hi ha el compostatge a gran escala, que és les plantes de compostatge, que és les que es porten els residus orgànics de les grans ciutats o de les ciutats no tan grans, però que generen un determinat nombre de residus, que els ajuntaments o l'administració competent en la matèria decideix que aquelles restes orgàniques en grans quantitats, que corresponen a molts tipus d'usuaris, ja sigui domèstics, ja sigui ramaders, industrials, etc., ho portin a uns llocs centralitzats, que són les plantes de compostatge, i té lloc el compostatge doncs, a gran escala, en grans quantitats. D'acord? Aquest és un tipus de compostatge. Després tenim el compostatge comunitari, que és el que té lloc en zones, diguem, per carrers, per urbanitzacions, és a dir, es fa amb compostadors grans, amb el qual hi van a parar les restes de diferents famílies. I després tenim el compostatge domèstic, que és el que tractarem avui, que és el que té lloc a les cases. Però dins del compostatge domèstic hi ha dues modalitats. Una és el compostatge urbà, que és el que té lloc a dins dels pisos, els apartaments o les cases que no disposen de terreny, d'acord? Aquest és l'urbà. I després tenim el compostatge de jardí o d'hort, que és el que té lloc quan l'usuari disposa de terreny. De terreny vol dir un hort, un jardí, una zona oberta amb terreny, d'acord? Són diferents modalitats que requereixen diferents cursos o explicacions o presentacions. Vam acordar amb l'ADENC que el curs aquest el faríem de vermicompostatge. És a dir, com que la majoria de la gent viu a Sabadell i la majoria de la gent que viu a Sabadell viu en pisos o viu en cases que potser no disposa d'un terreny, d'una superfície de terra per instal·lar el seu compostador de jardí, doncs hem pensat que s'hauria de consultar amb els assistents d'avui o amb la gent que pugui veure aquesta presentació si realment li interessa aquest tipus de compostatge o caldria més endavant fer una altra xerrada sobre el compostatge de jardí. Però, en principi, hem pensat que, com que Sabadell és una ciutat i a les ciutats dominen pisos i apartaments sense terra, doncs que potser el que correspondria almenys per començar és el vermicompostatge, que és aquest que teniu a la dreta. D'acord? Bé, el vermicompostatge què és? És un compostatge, és a dir, és un procediment de tractar les restes orgàniques, la matèria orgànica, d'una forma tancada, controlada, etc. Però que té uns protagonistes claríssims, que són els cucs vermells. És a dir, si nosaltres fem un compostatge en un jardí, en un hort, o el procés de descomposició que té lloc en un bosc, en un prat o qualsevol camp de la natura, els cucs vermells hi intervenen o no, en funció de si n'hi ha o no, però intervenen molts altres organismes i nosaltres no ho controlem. D'acord? Quan nosaltres fem vermicompostatge, practiquem el vermicompostatge a casa, el que hem de fer és incorporar el cuc vermell, que és aquest que veieu a la dreta, hi ha el cuc, i a l'esquerra hi ha unes bossetes on hi ha els ous, d'acord? D'aquest cuc. Això, els que facin compostatge, ja hauran recorregut tant una imatge com l'altra, d'acord? Les bossetes aquestes amb els ous són més difícils de veure perquè són més petits i del color del compost, però els cucs són fàcils de veure. Doncs aquests cucs de terra nosaltres els hem d'introduir, incorporar en el compostatge des del començament, perquè són els que realment treballaran per nosaltres per produir aquest compost. El compost fet pels cucs, pel cuc vermell, no són res més que els excrements del cuc. És a dir, el cuc que fa s'alimenta de la matèria orgànica en descomposició i un cop s'ha alimentat, va, diguem, excretant, com tots els organismes, la part no digerible, que es va acumulant, però amb ell no el perjudica, es va acumulant en el medi, que és el compost o el vermicompost. D'acord? Bé, aquí veieu una imatge de les dues modalitats de compostatge domèstic que us he comentat abans. Hi ha el compostatge tradicional que diu aquí, però que és compostatge de jardí o d'hort, que es fa amb un compostador que és quadrat o cilíndric, és a dir,
és com una mena de dipòsit, com una mena de contenidor que té quatre parets, bueno, hi ha que en tenen cinc, hi ha que en tenen sis, hi ha que en tenen vuit, és a dir, té unes parets verticals, una tapa per tancar-lo i mantenir les condicions controlades i on s'hi van afegint les restes orgàniques. En aquest cas, les restes orgàniques que generem a les cases, que són restes de cuina, les restes de menjar. Doncs, el típic, les peles de les fruites, de les verdures, el menjar que se'ns ha fet molt bé, tot aquest tipus de residus que generem a totes les cases i que es considera restes orgàniques, d'acord? Òbviament, el que no sigui orgànic no es pot sotmetre a un procés de compostatge, d'acord? I després, el de la dreta, tenim el vermicompostatge, que és el que us he comentat ara. Abans hem vist un vermicompostador obert des de dalt, amb el compost, i ara el veiem tancat des d'un costat, però és el mateix. Aquí veieu les principals diferències. En el compostatge tradicional o de jardí o d'hort, està pensat per a restes de jardí i de cuina, és a dir, per tant, per gent que disposi d'un terreny a casa seva. Intervenen diferents organismes descomponedors que no cal afegir perquè ja venen sols, d'acord? O venen per l'aire o venen per la terra, però venen sols, no cal preocupar-se per afegir-hi res. I després tenen capacitats variables des de pocs centenars de litres de capacitat fins a milers, d'acord? Després tenim el vermicompostatge, que està pensat fonamentalment per restes de cuina, perquè als pisos i als apartaments les restes que es generen fonamentalment són de cuina, d'acord? Que s'hi poden afegir restes que no són de cuina, i tant, hi ha molta gent que té a casa seva testos amb plantes, geranis, clavells, o planta que sigui. Doncs totes aquestes restes, si no estan tractades, òbviament, amb insecticides o amb plaguicides, si no estan tractades, aquestes restes doncs es trossegen una mica, ja siguin restes seques o verdes, és igual, i es poden afegir al compostatge i entren en el procés i es descomponen perfectament. D'acord? Els cucs vermells són els principals responsables i protagonistes del procés i són els que s'han d'introduir en el compostador des de bon començament i després tenen una capacitat molt més limitada, molt més petita, que no pas els de jardí o d'or. Ja he dit que el compostatge tradicional es tracta amb una altra xerrada i el que avui doncs, hem quedat amb la dent que faríem és el del vermicompostatge, per tant, el de la dreta. Bé, aquí tenim, que és, no, si tenim la imatge d'un vermicompostador, que el primer que hem de, bueno, el primer que hem de fer és comprar el vermicompostador, òbviament, o si algú ens el regala, doncs perfecte, però si no hem d'adquirir, hem de tenir un vermicompostador, l'hem de muntar perquè ens ve desmuntat i després l'hem de situar en un lloc del pis o de la casa que nosaltres recomanem que sigui amb una sèrie de condicions per optimitzar el procés i per protegir una mica la vida dels cucs perquè són una mica delicats. Quan les condicions no són bones, doncs pateixen i poden arribar a morir. Per tant, el que farem és tenir-los a l'ombra, el compostador a l'ombra, perquè el sol pot arribar a acumular molta radiació i al ser un objecte negre i tancat, la temperatura pot ser altíssima i els pot arribar a matar. Per tant, no pot estar de cap manera al sol, el vermicompostador, i ha d'estar protegit de la pluja i de les temperatures extremes, per més que rebre, diguem, per afavorir els cucs. Això, la pluja, perquè hi pot entrar, tot i que estan tancats, però bueno, tenen els seus respiradors, és a dir, els seus forats per on ha d'entrar l'aire i també hi pot entrar l'aigua i, per tant, no el tindrem exposat a la pluja ni a les temperatures extremes i, per descomptat, tampoc al sol. Bé, què és el que podem vermicompostar en general? Com veieu aquí a la imatge, doncs les típiques restes de fruites i verdures, les peles, les fulles lletges dels enciams, de les bledes, els espinacs, tant cru com cuit, però millor cru, millor cru. Si és cuit, s'ho acaben menjant, però penseu una cosa, els cucs no mengen matèria vegetal fresca. No mengen matèria vegetal fresca, no són com un conill, per entendre'ns, sinó que el que mengen és matèria vegetal
o animal, és a dir, matèria orgànica, que ja està en procés de descomposició. És a dir, si vosaltres tots heu vist com una fulla d'enciam, quan porta uns quants dies que volta i ningú se l'ha menjat, comença a agafar aquell aspecte llefiscós, mucós, negre, que es desfà els dits. Això ja és una fulla d'enciam que ja ha començat la seva descomposició. Doncs aquesta fulla, si l'afegim amb un vermicompostador, els cucs se la menjaran de seguida, en poques hores. En canvi, si nosaltres afegim fulles fresques com les que es veuen a la imatge, aquestes fulles, els cucs no se les menjaran de seguida. Hauran d'esperar que s'iniciï el procés de descomposició i al cap de dies o d'hores és quan se'l menjaran, d'acord? Però aquí a la imatge vull que quedi clar que en principi el que hi podem posar, ja he posat que sí, que és el que sí que podem afegir, és, bueno, aquí ja passem una mica al detall, tot el que són restes de fruites i verdures, d'acord? Preferentment crues. La gespa, però bueno, si vivim en un pis o un apartament, gespa poca, no? Però bueno, si en tenim, es pot posar gespa perquè no deixa de ser una resta vegetal crua, d'acord? Les bosses d'infusions, jo recomano les bosses d'infusions retirar la bosseta, és a dir, el contingut de dintre, el te, la camamilla, el que sigui, sí, el granulat de dintre. La bossa d'infusió a vegades són de plàstic o són material sintètic, millor no posar-les, però es poden posar perquè és matèria vegetal, d'acord? Les serradures també és matèria vegetal seca, però també se la mengen, també es descompon. I l'únic que s'ha de mirar és que siguin, òbviament, naturals, que no siguin serradures procedents d'indústries que treballen en productes químics, que estan tractades les fustes, etcètera. Només que siguin naturals. D'acord? La pasta és cuita i se la poden alivar, triguen més, es pot afegir, i sempre en poques quantitats, menys, en una proporció més petita que no pas les restes vegetals, diguem, fresques. D'acord? El paper de cuina, la cel·lulosa, si no està tractada, també es pot posar. Té el mateix tractament que les serradures, és matèria una mica tractada, però no conté productes químics, o almenys hem de procurar que no en contingui, i per tant també se l'acaben menjant. I aquí el que no es pot vermicompostar és els sucs. Més que res, els sucs no és que hi hagi un problema de que no se'l puguin arribar a menjar, és que els sucs fan augmentar molt la humitat en unes condicions d'un excés d'humitat. Ho explicarem més tard, però l'excés d'humitat no els hi convé. Ja explicarem per què. Per tant, els sucs, que són líquids, faríem augmentar molt la humitat del compostador i els iogurts igual. Els iogurts en si mateixos se'ls podrien menjar totalment amb tota seguretat, no els hi passaria res, però solen tenir un contingut d'aigua molt elevat i per temes d'humitat és millor no posar-n'hi. L'oli també és un tema, i el vinagre, és un tema de que els productes líquids millor no posar-ne. El peix i la carn tenen el problema de que com que els cucs no se'ls poden menjar fins que no començar la descomposició i la descomposició del peix i la carn solen produir olors desagradables des del començament, clar, no voldrem tenir a casa un compostador o qualsevol focus que es provoqui olors desagradables. Per això no recomanem peix ni carn, ni crus ni cuits, pel tema de les olors que generen. Òbviament, tot el que siguin closques, en aquest cas de petxines o de qualsevol ossos, closques, qualsevol substància, encara que sigui orgànica, però que és d'origen inorgànic i que no es descompon, tampoc no els hi posarem ni al vermicompostador ni a cap tipus de compostador. Les plantes malaltes no els hi posarem perquè podria ser que els cucs no eliminessin, se les podrien menjar, aquestes plantes malaltes o aquestes parts de les plantes malaltes se les podrien menjar, però podria ser que no eliminessin el germen, diguem, causant de la malaltia, i, per tant, podríem escampar la malaltia a través del compost. Per tant, si estan malaltes, millor que no els hi posem. Les males herbes, exactament el mateix. Les llavors de les males herbes podrien superar el procés de compostatge i quedar com a llavors en el compost. I quan nosaltres apliquem el compost, podrien germinar. Per tant, recomanem no posar-n'hi.
Òbviament, tot el que no sigui orgànic, com papers de revistes, de diaris, plàstics, vidres, etc., no els hi posarem. I quan passem l'escombra de la casa o del pis, de l'apartament, hi ha molts tipus de residus que no són orgànics, de pols, d'electrodomèstics, de roba, etc., que tampoc no, que poden fins i tot ser tòxics i tampoc no els hi posarem. És a dir, quan escombrem, això va al rebuig, no al compostatge. Vale? Òbviament, plàstics, res que no sigui orgànic, medicaments tampoc, perquè molts medicaments poden ser, imagineu un medicament que sigui un vermicida, és a dir, un medicament per tractar els cucs intestinals, doncs clar, els cucs ja, si nosaltres aboquem un medicament vermicida, ens carregarem els cucs del compostatge, però és que encara que no sigui vermicida, pot ser antibiòtic o pot ser qualsevol altre tipus de... Són substàncies que poden perjudicar els cucs i, per tant, no els hi posarem. En principi, només restes orgàniques naturals que nosaltres coneguem, d'acord? En cas de dubte, no li posem. Els excrements tampoc, Poden contenir restes de medicaments, poden fan olors, el paper de plata, doncs, òbviament no és orgànic. En fi, ara passem ja una mica a el que és el manteniment del compostador. Quan nosaltres hem començat ja a fer el compostatge, hem de saber com hem d'abocar les restes. És a dir, què hem de vigilar a l'hora d'abocar les restes en el compostador. En primer, aquí es diu una proporció de restes humides i seques. I hem dit abans que la humitat és un dels factors a controlar en el vermicompostatge. Si nosaltres només hi aboquem restes humides, la humitat serà molt alta. Si la humitat és molt alta, no és un ambient òptim pels cucs i pateixen i poden arribar a morir. Per tant, hem de vigilar el tema de la humitat. I com es controla això? Doncs amb una determinada proporció entre restes humides i seques. Les restes seques no són humides, no tenen el mateix grau d'humitat, es descomponen igualment i es poden posar i, per tant, hem de buscar una mica l'equilibri entre restes humides i seques. Si no tenim restes seques, doncs, bueno, posem-ne només d'humides, però controlant la humitat. Si veiem que la humitat és molt alta, passem ja a les segones, a les segones fases o als segons consells de manteniment, que és el volteig. Quan la humitat és molt alta i no tenim restes seques, podem afegir-hi serradures, per exemple, si són naturals, que ajuden a baixar la humitat. Podem afegir-hi el que hem dit abans, paper de cel·lulosa, paper de cuina, a trossets, perquè el ser sec també ens ajudarà a mantenir la humitat a ratlla. Però voltejant, remenant, voltejant, també airegem i això ens ajuda a rebaixar la humitat. La humitat és l'últim punt. Ja l'hem parlat, perquè està relacionat amb els altres. I després la trituració, és a dir, no posem restes molt grosses, perquè les restes molt grosses es triguen més a descompondre's i els cucs també trigaran més a menjar-se-les. I mentrestant ens poden fer olor o ens poden molestar a l'hora de voltejar i de remenar la pila de compost. D'acord? Hem dit aquí les restes. Fixeu-vos que en aquesta imatge el que hi ha és restes seques a dalt amb una franja estreta i restes humides a baix amb una franja més alta. Això és per donar idea de la proporció que hem de procurar. És a dir, ha d'haver més proporció de restes humides que de restes seques, però no passar-se de proporció. És a dir, aproximadament ha de ser 60-65% de restes humides, 35-40% de restes seques. D'acord? Però això ens ho diu el mateix compost. És a dir, si nosaltres procurem guardar aquesta proporció, però veiem que les restes són molt humides al cap d'uns dies, doncs rebaixem la part humida i augmentem la part seca. O al revés, si veiem que són molt seques, es veu unes restes molt seques, doncs augmentem la part humida i baixem la seca. És a dir, això és una mica l'experiència i l'aspecte el que ens ho va marcant. D'acord? La trituració va molt bé perquè redueix el volum, afavoreix la velocitat del procés i també ens facilita el volteig del material. Quan més triturat, més fàcil és de gestionar. D'acord? El que passa que també si és molt, és a dir, si passem de triturat a molt, és a dir, si la fracció és molt petita, tampoc interessa perquè no deixa gaires espais per l'aire i ha d'haver uns espais entremig perquè pugui passar l'aire i els cucs puguin respirar, d'acord?
Tot és una tècnica. Tot això, després, amb l'experiència, ja es va adquirint, encara que sembli ara molt complicat. És com anar en bicicleta, eh? O com conduir un cotxe. És a dir, al principi serà molt complicat, però després tot és molt més fàcil. Eh? El volteig, la utilitat que té és airejar, aportar aire perquè els cucs puguin respirar, homogenitzar, és a dir, repartir bé tant la humitat com les diferents restes per tot el que és el volum de la safata, en aquest cas, que conté el compost. La humitat, amb aquesta imatge veieu unes restes molt humides. Es veuen brillants, es veuen compactades. Els cucs no els agraden aquestes restes tan humides perquè a l'haver-hi tanta humitat, l'aigua ocupa els poros, els espais que hauria d'ocupar l'aire. Llavors, si no ocupa l'aire, vol dir que aquí dintre no hi arriba l'aire, no poden respirar els cucs perquè no hi arriba l'aire, no els agrada, no hi entren. Llavors, això es descompon, comença a fer olor i els cucs, si no tenen altres restes que puguin alimentar-se, doncs acaben morint. És a dir, la humitat excessiva no els hi és bona. Tampoc la sequetat excessiva tampoc, però bueno. Normalment, com que estem treballant amb restes fresques de cuina, doncs és més problema d'excés d'humitat que no de falta el que es podem trobar. Tot i que si ho controlem bé no tindrem aquests problemes. Vull dir, això només és quan se'ns en va una mica de les mans, d'acord? Bé, el muntatge del compostador és molt fàcil, només cal seguir les instruccions de muntatge que venen amb els aparells, però bueno, els compostadors, els vermicompostadors, tots tenen la mateixa estructura, poden tenir formes diferents, però l'estructura principal està constituïda per les potes, és a dir, estan separats de terra, estan enlairats amb unes potes. Després tenen unes aixetes. És important perquè en el procés de compostatge el que es fa és generar uns líquids que excreten els cucs i aquests líquids, per gravetat, es van dipositant a la part inferior del vermicompostador. És a dir, ja veureu que la peça inferior del vermicompostador és una peça que no ha de contenir ni cucs ni restes orgàniques perquè està destinada exclusivament a recollir aquest filtrat de líquid que s'anomena lixiviat, que és el que va travessant tota la pila de compost i per gravetat es va acumulant a sota i que hem d'anar buidant. Com a mínim un cop a la setmana s'ha de buidar, perquè si no es buida va pujant el nivell i arribaria a omplir tot el vermicompostador i amb els problemes d'excés d'humitat que hem comentat. Per tant, s'ha d'anar buidant. Cal dir que aquest lixiviat és un fertilitzador molt potent. És a dir, no només aplicarem el compost sòlid, sinó que també podem aplicar el compost líquid o lixiviat rebaixant-lo amb l'aigua. És a dir, s'ha de rebaixar 3 o 4 o 5 vegades. És a dir, per un volum de lixiviat hem de posar 3, 4 o 5 volums d'aigua, perquè s'ha de rebaixar bastant, perquè està molt concentrat. Un cop rebaixat, el podem fer servir per regar les nostres plantes. D'acord? Després té una sèrie de safates, normalment venen 3, es poden ampliar o es pot treballar amb una o dues, i amb aquestes safates és on ja es treballa el tema del compost. És a dir, es comença per la safata de més avall, les altres no cal posar-les perquè al començament no es necessiten, amb la primera safata, que és la de més avall, ja posem les restes orgàniques amb els cucs. Hem de posar els cucs, que també es poden adquirir o es poden agafar de zones on hi hagi. És a dir, els cucs de terra, el cuc de terra del vermicompostatge és un cuc que es troba de forma natural en els nostres camps, prats, horts, boscos, etc. El que passa que, clar, has de tenir un volum determinat, has de tenir uns centenars de cucs per poder començar. Si algú no sap on n'hi ha o li costa molt aconseguir-ne de forma natural, doncs, normalment el que es fa és adquirir-los amb el mateix compostador. Quan tu compres el compostador, has de comprar també els cucs, que venen a part, amb el seu propi substracte, perquè ells vagin fent. Bé, comencem amb la primera safata,
amb el substracte, amb els cucs, que els escampem, i comencem a posar de mica en mica, no de cop, hi ha petites quantitats de restes orgàniques perquè ells s'adaptin, s'habituïn al seu nou hàbitat, perquè ells no hauran viscut en un vermicompostador fins a aquest moment, però bueno, ja els hi podem començar a posar restes orgàniques en petites quantitats, de forma progressiva, perquè ells es vagin alimentant d'aquestes restes a mesura que vagin descomponent-se. Quan tenim plena la primera safata, passem a la segona, de la segona a la tercera. Quan es vagin omplint, veureu que les safates a la seva base estan foradades perquè els cucs puguin pujar i baixar a mesura que ho necessitin d'una safata a l'altra, però el que fan de forma totalment lògica i natural és anar pujant. Perquè, clar, quan tenim una safata plena, la primera safata plena, passem a la segona i deixem de fer aportacions de restes orgàniques a la primera. Com que la primera ja no tindrà restes orgàniques, els cucs que faran ja pujaran a la segona perquè és la que estem omplint en aquell moment. I després a la tercera. Què passa quan tenim la tercera safata plena? Doncs molt fàcil. La primera, ja pràcticament el compost estarà acabat perquè els cucs ja hauran acabat de descompondre totes les restes orgàniques i el que farem és buidar-lo. La primera safata la buidarem, farem aquell compost i l'aplicarem a les nostres plantes i un cop el tinguem buit, la segona safata, la que era segona safata, passarà a ser la primera, la tercera passarà a ser la segona i la primera passarà a ser la tercera perquè la posarem a dalt de tot per continuar el cicle. Després, en tot cas, si voleu, ja ho comentarem, però bueno, és un cicle constant, continu, que si mentre nosaltres ho volem fer, doncs funciona de forma contínua. Una mica per recapitular, perquè ja estem acabant, ja portem tres quarts d'hora de xerrada, una mica per recapitular i per repassar, diguem, els conceptes bases del vermicompostatge o del compostatge en general. Per fer-ho bé, hem de tenir en compte tres factors fonamentals: la humitat, la trituració i la barreja. La humitat, hem de vigilar que sigui la correcta, entre un 50, 60, 70%. No pot ser ni massa baixa ni massa alta. No convé que passi del 70, com a molt 75%, ni que baixi del 40-50%. És a dir, hem d'estar, però que això com... No hi ha aparells que ens mesurin les humitats, o si n'hi ha, tampoc no cal comprar-los. És a dir, és una cosa totalment visual. És una cosa totalment de... Ja es veu quan un compost té massa aigua o massa poc. Hem de vigilar que la humitat sigui correcta per garantir la presència d'organismes descomponedors i que no es percebin olors inadequades. Aquí cal dir que els cucs, òbviament, són els principals protagonistes visuals del procés, però no són els únics. És a dir, en un procés de descomposició, ja sigui dins d'un compostador, en un bosc o en un femer, intervenen milions d'organismes de tot tipus. De tot tipus, no només cucs. Intervenen insectes, intervenen bacteris, intervenen fongs, intervenen infinitats de varietats de microorganismes o d'organismes més grans que no només no perjudiquen, sinó que són els que faciliten i els que preparen les restes perquè després els cucs s'hi puguin alimentar. És a dir, ja hem dit al principi que els cucs no mengen restes fresques, mengen restes en descomposició, però qui comença la descomposició? La comencen els microorganismes, bacteris i fongs, fonamentalment. Per tant, nosaltres tindrem en el compostador bacteris i fongs, però no ens perjudiquen ni a nosaltres ni als cucs, al contrari. Per tant, és fàcil que hi veiem algun altre bitxet per allà? Sí, és fàcil que veiem restes amb floridures, és a dir, atacades pels fongs, però això és totalment natural i aconsellable, perquè els fongs el que estan fent és degradant aquella matèria orgànica i preparant-la per l'acció dels cucs. Per tant, és normal que trobem restes florides. És més, si nosaltres tenim restes florides a casa perquè se'ns ha fet malbé una fruita o una verdura, si les posem al compostador, com he dit abans, aquestes seran les primeres que seran atacades i ingerides pels cucs. Per tant, la humitat és important, la trituració també, ja hem explicat, és important per accelerar el procés de transformació i facilitar les tasques d'airejar, homogenitzar les restes i, bueno, fins i tot l'aspecte. I la barreja també
amb la barreja aportem oxigen, aportem aire a les restes. I això és molt beneficiós pels cucs. Ja passaríem a les preguntes freqüents en aquest sentit, és a dir, el que la majoria de la gent, així de primeres, es pot preguntar sobre el compostatge. Hem d'afegir algun producte a part de les restes orgàniques i els cucs? No. En compostadors de jardí es venen productes comercials que s'anomenen acceleradors de compostatge, que no són res més que suports deshidratats de microorganismes en estat latent, que el que fan és, a l'entrar en contacte amb les restes orgàniques i la humitat, s'activen i bueno, acceleren el procés de compostatge. Però no cal ni en el compostatge de jardí ni en el de cucs. Amb els cucs presents i amb els microorganismes que venen de forma natural, n'hi ha prou. No cal afegir cap producte. Cal regar el compostador? No, perquè amb la humitat que portem amb les restes fresques ja tenim la humitat suficient, eh? I l'únic que hem de fer és controlar-la. Com es pot emmagatzemar el compost? Aquesta és una pregunta interessant en el sentit perquè, clar, hi ha molta gent que pot fer compost a casa seva, però després no té on aplicar aquell compost. Imagineu que vosaltres viviu en un pis, un apartament, i no disposeu de plantes o disposeu de poques plantes. D'acord? Home, nosaltres sempre recomanem que si tu generes un producte que és molt millor que el puguis aplicar a casa teva per tancar el cicle i bueno, per fer-ho tot més autosuficient, no? Tu generes el compost i també tens on aplicar-lo. Però si no tens on aplicar-lo, ho pots guardar. El pots guardar, no. El compost es guarda bé. El que passa que per guardar-lo bé és millor guardar-lo sec, és a dir, s'hauria de deixar assecar al sol unes hores o uns dies perquè sec es conserva millor que humit. Ja sabeu vosaltres que les coses humides no es conserven bé. Però es pot guardar i després si teniu aquí donar-lo o si més endavant teniu plantes, doncs el podeu aplicar a les plantes, encara que sigui sec, amb l'aigua de rec, doncs ja agafa humitat i entra en funcionament i és d'aplicació immediata, vull dir que no té cap problema. El compostatge produeix males olors? No. Fa olor de terra de bosc, el que hem dit al començament. Al contrari, si produeix males olors és que hi ha alguna cosa que no funciona bé. Segurament per temes d'humitat. O bé perquè hem afegit carn o peix que ja hem dit que és millor no posar-la, d'acord? Cal afegir-hi terra? No, la terra no és necessària per res. Quan sabem que el compost ha madurat? Doncs per l'aspecte que té. Té l'aspecte granulós, té un aspecte fosc, té la mateixa apariència que la terra de bosc que ja hem dit abans. L'olor és característica. És l'aspecte, eh? És un aspecte que ja veureu que és inconfusible. I, a més, ja, no, ja veureu que ja no s'hi mouen els cucs. Quan ja no s'hi mouen els cucs és que ja no tenen pràcticament matèria per menjar, no tenen matèria orgànica fresca i, per tant, ja s'han desplaçat a les safates superiors, d'acord? Normalment, el compost madur, el que podem retirar, sempre es troba a la safata més avall, que és la més antiga, d'acord? Quan triguem a recollir el compost? Això depèn molt de les condicions, de les condicions amb les que tenim el compostador, del nombre de cucs que tinguem, del volum de restes que hi posem. Clar, si posem moltes restes, doncs clar, trigaran més que si en posem poques. Del nivell de trituració, quan més triturades estan, més abans es descomponen i abans se les mengen els cucs. És a dir, però hem de comptar que són processos de mesos o fins i tot a anys. A veure, en principi, el compost està pensat perquè un el comenci i no l'acabi de per vida, perquè és un cicle continu, com ja hem explicat abans. Però des que comencem una safata fins que omplim tot el compostador i buidem la primera safata, poden passar perfectament mesos. Mig any, 8 mesos, 10 mesos, 1 any, depèn d'aquests factors que hem comentat, però no espereu que sigui una cosa d'una setmana per l'altra. Després, poden sortir alguna sèrie de símptomes de que el procés potser no va com hauria d'anar, que és que apareixen mosquetes. Apareixen mosquetes, és normal, les mosquetes s'alimenten de les restes orgàniques en descomposició, igual que els cucs,
I diu, bueno, si nosaltres obrim el compostador i hi ha alguna mosqueta, normalment són les típiques mosques de la fruita, no sé si les coneixeu, aquelles que són vermelletes, petitones, que es mouen quan hi ha fruita en descomposició, bueno, doncs són aquestes mosques, no piquen, no molesten, no es mouen pràcticament del compostador, és a dir, no s'escampen per tota la casa ni res, però no les volem veure. Bueno, doncs és molt fàcil. Es tapen les restes amb un paper de diari. Molts compostadors ja venen amb una mena de lona que permet que passi l'aire però no deixa que entrin les mosques. És a dir, es protegeix una mica el compostador per evitar, diguem, que puguin entrar les mosques, que es pugui contaminar amb mosquetes. Hi ha sistemes per evitar-ho. Però si n'hi ha, no perjudica per res ni als cucs ni a les persones. Òbviament no es poden utilitzar insecticides perquè ja seria contaminar i alterar el procediment natural i, a més, podríem arribar a matar altres organismes que podríem per allà estar treballant fent el compost o ajudar els cucs i no interessa, no interessaria perjudicar-los. Si veieu aquestes mosquetes, doncs ja ho diu aquí, no porteu restes fresques perquè van s'alimenten de restes fresques, espereu uns dies a veure si deixen de veure's. Però, bueno, sobretot és tapar les restes amb un paper de diari, amb un drap o una lona. Bueno, més un drap o una lona, ha de ser una cosa que pugui traspassar l'aire. Enterreu les restes, és a dir, deixeu les restes fresques colgades a sota i deixeu les més velles que no atrauen a les mosques a sobre. I, bueno, aporteu material estructural. El material estructural sol ser, doncs, això, serradures, poda triturada, restes seques de mida petita que pugui ajudar a controlar la humitat i que, bueno, també tapi una mica el contacte, eviti el contacte entre la mosca i el material més fresc, que és el que sol atacar per alimentar-se. Quan fa mal olor, ja m'ha explicat que, bueno, és perquè hi ha restes que no haurien de ser-hi o perquè hi ha massa humitat. Bàsicament és això. No afegiu restes, remeneu bé, airegeu, afegiu restes seques però no humides. Si veieu que s'ha escapat, doncs, alguna resta de carn o de peix, la retireu. Segurament la mala olor ve d'aquí. I, bueno, bàsicament, seria aquest tipus de qüestió. Després, quan el substrat està molt sec, això no sol passar, però, bueno, pot ser que ens haguem passat amb afegint serradures o afegint estelles de fusta, perquè les estelles de fusta també poden anar bé, perquè són material estructurant, és material sec, ens ajuda a rebaixar la humitat, però, bueno, pot ser que si ens passem una mica, allò tingui un aspecte molt massa sec, no?, de poca humitat. Doncs deixem de posar-hi restes seques, afegim només restes humides, remenem bé. Si veiem que cal humitejar-ho regant una mica, generalment no cal perquè només amb les restes fresques ja hi agafa prou humitat i, bueno, es tracta de corregir-ho. Quan hi hagi un símptoma d'aquests es corregeix i tots tenen fàcil solució, tots. I en principi ja hem acabat. Aquesta seria la... No sé si s'ha fet massa llarg, doncs mira, una hora, són les 8. Ara el que no sé és com... Ara, mira, ja està. Així potser s'ha de compartir. Moltíssimes gràcies, Salvador. Ha estat genial. Jo crec que ha sigut com molt entrenador perquè, a més, és com, d'alguna manera, no? Jo crec que el fet de la teva experiència et dona com... Ai, espera, pots deixar de compartir, oi? Sí, no, perdona, no. No, ara diu comparteix pantalla. És que el que he fet és un escape, o sigui, un escape. He picat la tecla d'escape per sortir de la presentació. Ara, la presentació la tinc aquí. Vale, ara sí, i deixa de... aquí. Sí. Però a la icona, perdona, la icona de comparteix pantalla. Ara, perfecte, perfecte. Vale. Ja està. Vale. Ara la... Vale. Ja està, ja està. Ara amb els amics, ja la gent està desconnectada, o sigui, està amb les pantalles en negre. Bueno, moltíssimes gràcies, perquè jo penso que sigui molt entenedor i, a més, per això, per la gent que vivim a les ciutats, doncs, d'alguna manera, veure-ho mitjanament viable, no? Perquè a vegades dius, oh, és que potser és com, no? Ho veus com un gran massa i te n'adones que és el que deies, no? Que al principi es comença i es fa difícil,
però que a la que ho tens una mica agafat, una mica cada per mà, doncs d'alguna manera, doncs, bueno, vulguis que no, es fa més fàcil. No sé si les persones que esteu per aquí connectades voleu fer alguna pregunta, ja sabeu que us podeu connectar la càmera i el micro perquè aprofiteu i poder-li preguntar al Salvador qualsevol cosa. Que abans no sé si Ricard has pogut solucionar els problemes, que hi ha hagut un moment que no et veia la pantalla. Però bueno, jo et volia preguntar, jo per exemple visc en un pis, nosaltres som quatre persones, compartim pis, i tenim, per sort tenim un espai, una terrassa molt xula on tenim moltes plantes, però sí que és cert que me n'adono, doncs, òbviament, dietes diferents, ja tinc vegetarians, tenim vegans i tenim gent que menja carn. Llavors, clar, la quantitat de quatre persones, per una família de quatre persones, la quantitat que podria sortir en el que seria el teu vermicomposter, seria viable per tenir, o és molta feina? Aviam, mira, el vermicompostatge es pot adaptar a molts tipus de situacions, d'acord? L'únic que hem de procurar és que les condicions de vida dels cucs siguin les òptimes per ells. Perquè penso una cosa, els cucs estan atrapats dins d'un compostador. No tenen escapatòria. Si les seves condicions no són bones, no són les millors, o no són bones per viure, es moren perquè no tenen escapatòria. Si es moren els cucs, el procés de descomposició ja passa a una altra fase. Passa a una fase ja de més olors, més mosques, etcètera, etcètera. Clar. És a dir, sense cucs ja és un procés de descomposició de jardí o d'hort. Ja passaríem a l'altre tipus. Amb cucs ja les condicions han de ser les que han de ser. D'acord? Aleshores, què passa? Que, aviam, els compostadors normalment tenen unes mides bastant reduïdes. Poden tenir 50-60 centímetres de costat i poden tenir 5 nivells o 5 pisos de sabates. Una altra cosa és que generalment, malauradament, no es poden tractar el 100% de les restes vegetals que es generen en una vivenda. És a dir, sempre hi haurà una part que les haureu d'anar a dipositar al compostador, al compostador del contenidor marró, el de l'orgànica. Sempre hi haurà una part. El que passa que, bueno, si vosaltres podeu tractar un 20, un 30, un 40, un 50% de les restes que genereu a casa amb el vermicompostador, perfecte. Però sempre hi haurà una part, doncs, que és difícil, clar, d'acord? Penseu una cosa, tot el que són llavors, per exemple, les llavors de les fruites, pinyols i tot això, si són un pinyol de préstec, per exemple, que és llenyós, no se'l menjaran, perquè la fusta dura no la poden estovar, no tenen dents. Tenen una boca suctora, no una boca mastegadora, sinó una boca suctora. Ells només poden xuclar, no mastegar. Per això és important que les restes siguin no líquides, perquè ja m'ha explicat que podríem fer pujar l'humitat a nivells perillosos, però sí que han de ser restes ja molt estovades per la descomposició. El que hem dit abans de la típica fulla d'enciam que s'ha fet malbé. És aquesta la consistència i l'estat de la matèria orgànica és el de la fulla d'enciam que s'ha fet malbé. Això és el que es menja. Ni una fulla fresca, ni un líquid, ni una descomposició tan avançada que sigui líquida, no s'ho menjaran. Aleshores, heu de posar una resta, heu de provar. Sempre convé provar per poc que per massa, perquè si proveu amb massa, és molt difícil mantenir unes condicions òptimes pels cucs quan estàs treballant en grans quantitats, en quantitats superiors de les que ells poden assimilar. Per tant, sempre és recomanable començar per poques quantitats, i si veus que ells poden absorbir, poden tractar, poden alimentar-se de més quantitat, ja passarem a posar-ne més. Però al principi poseu poc vegetal, fresc i triturat. I augmenteu, si sou quatre, generareu
Home, si dius que dels que és 4 n'hi ha dos, n'hi ha algú que és vegà, doncs, òbviament, aquesta persona menjarà moltes restes vegetals. Clar. Bueno, aquestes restes vegetals, trituradetes, en petites quantitats, escampades entremig de la resta, sobretot al començament, perquè penseu una cosa, al començament els cucs, com he dit abans, s'han d'adaptar, s'han de habituar al seu nou, a la seva nova casa. I això a vegades triga uns dies, és a dir, no comencen a menjar les restes orgàniques fins clar. Que, entens? Fins que no han passat unes hores, uns dies. Per tant, convé començar amb poca quantitat i no cada dia, sinó esperar dos o tres dies. I sempre, sempre, sempre observant a veure què passa amb els cucs, com es mouen, com si es degraden o si s'alimenten d'aquelles restes. Bueno, és un procés una mica de, bueno, de vigilància. És un procés de vigilància. Sí, sí, és com tenir una mascota. Clar, quan has de tenir una mascota, en tens uns centenars de petites, vermelles, i tancades en un compostador i, bueno, les has d'anar mimant. Una mica la filosofia és aquesta. Mireia, no sé si he contestat Sí, perfecte, perfecte. Mireia, tens també per aquí una pregunta? Volies parlar? Endavant. Sí. Endavant. Sí, una pregunta. A vegades, bueno, sobretot a les fruiteries venen coses amb sapates que diuen que són orgàniques i que són compostables. Això, jo sempre, que semblen sapates de Forexpan, però deuen ser d'algun altre material. Això, realment, aquestes sapates es poden tirar per fer bé el compost, o això és... Això, mira, tot el que és materials compostables, sapates, a vegades hi ha plats i gots d'aquests que es diu compostables, les bosses típiques de compostables. Bueno, el meu consell és, es pot posar, fins i tot com que són baixes en humitat, pot servir per controlar o per rebaixar la humitat. Això sí, ha de ser a trossets petits. És a dir, nosaltres no posem una safata sencera allà dintre el compostador, encara que hi capi. No la posem perquè quan més petit, no cal que sigui de mil·límetres, però d'un centímetre o dos. Ens movem amb aquests nivells, d'un centímetre o dos. Les restes han de tenir entre un centímetre i dos. Si en tenen tres, no passa res. Si en tenen mig, tampoc, però un centímetre, dos, tres màxim, d'acord? Si agafem aquestes sabates, les tallem o les estripem i les deixem amb aquesta mida, no passa res, les posem allà i se les acabaran descomponent. Penseu que són restes d'humitats bastant baixes i, per tant, a part d'estar triturades, els han de donar temps suficient com perquè aquelles restes s'impregnin de la humitat de l'ambient, del substracte, i comenci la seva descomposició, com totes. El que passa que al ser seques els hi costarà més, però es poden posar sempre quan tinguin en aquestes condicions. Perfecte. Perfecte. Moltes gràcies, Salvador. Sí, jo crec que això és una pregunta que molta gent es fa, no? Fins i tot amb aquestes bosses de plàstic ara, que també que és plàstic, que són de material compostable, no? Que a molts supermercats estan introduint. És que llavors molta gent, que suposo que són fetes de base de patata o estan fets molts cops de base de moro, llavors no, és allò de dir, ostres, això què? Vull dir, és compostable. I és aquest punt de dir, bueno, clar, vull dir, si tu llences a l'orgànic de casa teva, vull dir, això marxarà. Llavors, si tu tens una vermicompostera a casa, sí que és diferent com ho tractes. Sí, sí. Home, jo ja us dic, jo el faig servir. Les bosses de compostable, que cada vegada n'hi ha més a les botigues, als supermercats, és un consell, que cadascú faci el que vulgui. Jo les faig servir per posar les meves restes orgàniques, és a dir, les que jo genero i no puc posar al compostador, que són, doncs, les closques de les petxines i els músculs, per entendre. Els ossos de la carn, les espines del peix, les llavors de... Penseu una cosa, si nosaltres posem, per exemple, el meló. Nosaltres mengem meló, ara que ve l'època, el meló genera dos tipus de restes. El que és la pell del meló, que no és combustible o que no ens la mengem, no sé si és combustible o no, però no ens la mengem, trossejat, es pot posar perfectament al compostador i se'l menja. I l'altre són les llavors, els pinyolets, les pepites.
Això, si ho posem al compostador, veureu com al cap d'uns dies comencen a sortir plàntules de meló. Per què? Ostres. Perquè aquestes llavors estan en un ambient tan favorable per la germinació com és clar. El compost. És que el compost és tan potent com a fertilitzador, és tan potent que les llavors, a la que entren en contacte amb el compost, s'activa la germinació de forma automàtica. Clar. I veureu com comencen a sortir les tiges de les plàntules del meló per tot el compostador. I clar, per no haver-les d'arrencar, doncs jo el que aconsello és no posar-li cap tipus de llavors. Cap, ni pinyols, ni durs, ni tous, ni res. Perquè no se les mengen, no es descomponen i al contrari, germinen i comencen a aparèixer per allà tot de plantes germinades. Què faig? Jo amb tot això ho poso en una bossa de compostable i ho aboco al contenidor marró, el de les restes orgàniques. Clar. Jo aquestes bosses de plàstic les faig servir per això. Ara bé, les safates de correspon o d'altres productes compostables també les podeu llançar al contenidor de l'orgànica o bé triturar-les i al compostador, no hi ha cap problema. Molt bé. Pues moltíssimes gràcies, Salvador. Donaríem per finalitzada la xerrada d'avui. Ha sigut un plaer tenir-te aquí amb nosaltres. Jo crec que, a més, que tots i totes hem après moltíssim. No sé si Ricard o hi ha algú per aquí també que tingui ganes de preguntar. Si no, ja sabeu, el Salvador al final ha ficat com el seu contacte també per si qualsevol cosa. I que ja sabeu que tindreu disponible aquesta xerrada per resoldre dubtes, per tornar a mirar, per dir, ostres, em vull muntar un vermicompostador a casa. I res, que us animo a fer-ho perquè jo realment he provat de fer-ho en diferents espais i et dona molts bons resultats, però sí que és cert que si no tens on després utilitzar-ho, vull dir, has de poder tenir doncs, això, no? Jo us recomano que en el moment que tenim vermicompostador a casa també tingueu plantes i que tingueu un espai on utilitzar-ho, no? Una cosa, sí, una cosa per acabar, ara que dius això. Per exemple, la gent que fa compostatge a casa seva, que fa vermicompostatge, i sol·licita a l'Ajuntament que li apliqui la bonificació de la taxa d'escombraries, al cap d'unes setmanes, quan l'Ajuntament hagi rebut aquesta sol·licitud, enviarà un tècnic, un tècnic o un inspector que es presenta a la casa i comprova que hi hagi un compostador, que estigui en funcionament i, entre d'altres, pregunta quina utilitat se li donarà al compost, quina aplicació. Ostres! Clar, després el tècnic, amb les respostes, fa un informe favorable o desfavorable perquè se li apliqui la bonificació de la taxa. Per això és important que els que vulguin fer compostatge que tinguin plantes a casa seva, perquè si quan vingui el tècnic els hi pugui ensenyar les plantes i diu, mira, jo tinc aquesta jardinera aquí al balcó i el compost anirà per aquí, l'informe que farà aquest tècnic serà més favorable que no pas si no té res. Perquè, clar, dirà, bueno, i tu què faràs després amb el compost? Bueno, no ho sé, encara no ho he pensat, no ho sé, potser el portaré al camp. Corres un risc més alt, si contestes així, de que no t'ho aprovin, que no pas si tu ja pots tancar el cicle a casa. Mira. Exacte. És a dir, penseu que si teniu plantes és més fàcil que us aprovin la sol·licitud per la bonificació. Llavors, ja sabeu, té aquest punt, té aquest benefici també, no? Vull dir, per tancar el cicle i, a més, un benefici econòmic. Així que, moltes gràcies, Salvador. Moltíssimes gràcies, Ricard, també per estar aquí. Hi ha gent que ha anat marxant, suposo que per l'hora. Sí. Bueno, ha passat una hora llarga, és normal. No passa res. Un segon només. Quan ha comentat això d'anar mimant els cucs, em recordava l'època infantil dels cucs de seda, que li posaves morera, retiraves els excrements... Sí, tal qual. Sí. No cal retirar els excrements només quan hi ha la safata és plena, perquè justament els excrements dels cucs dels cucs vermells, els seus excrements són el compost. Vull dir que els hem de retirar, però quan buidem la safata i quan vulguem adobar les nostres plantes. Però, bueno, sí, és una mena de mascota. No deixa de ser una mascota. Que bueno, necessita les seves atencions, les seves cures i la seva vigilància, com totes les mascotes. Vull dir, una mica també s'ha de considerar no només com una
com una pràctica ecològica, sinó també com una, bueno, com una pràctica, diguem, efectiva o social, com tenir una mascota. Vale? Pues moltíssimes gràcies, Salvador. Moltíssimes gràcies a tots i totes per estar aquí avui també amb nosaltres. Vinga.